com toca, ja sabeu que m'agrada molt el mitjà, i per parlar de mitjà i del bo tenim el nostre cuiner d'Amposta, Dani. Bon dia, Dani. Bon dia. Què tal, com estem? Ah, estem bé. Ja, així m'agrada. Jo ja s'acaba la setmana, eh? Sí. Quan tu veig... I ne comença una altra. Eh? I ne comença una altra. I comença una altra. Però bé, com saboreges la vida? Cansat. Estàs cansat? Sí. Però tu sempre estàs cansat, no? Jo sempre estic agotat. Però per què estàs tan agotat i tan cansat? Perquè treballo molt i dormo poc. Te serveix? Dors, jo també dormo poc, eh? Jo crec que deu ser la crisi dels 40, això, eh? Bueno, però per què dors poc? Per què dors poc? Perquè te'n vas a dormir tard o per què? Me'n vaig a dormir tard perquè plego a treballar tard. I posaré, però t'aixecaràs... T'has d'aixecar tard, també, no? No, m'aixeco pronte perquè un s'ha d'aixecar pronte i agafar el dia en energia. Però migdiada fas, migdiada? No. Tampoc faig migdiada. Tampoc. Doncs pues has de descansar, eh? Has de dormir les teves 7 hores, eh? Pues no les faig de moment. Pues malament, eh? Jo sempre dic el mateix. Què? Quan arribi el moment, a la caixa de pi, ja has descansat per sempre. Bueno, però per arribar tard a la caixa de pi has de dormir també una miqueta. Bueno, 7 hores, home... Va bé, sí. Carrega les piles. Un mòbil no funciona bé si no carregues bé la bateria, és o no? Sí, sí, ja, bueno, ja arribarà el moment. Bueno, ja arribarà el moment. Va, què ens tens de mitjà avui? Va, doncs avui farem un plat indi. Un plat indi. Que són les samoses, que tothom coneix. Sí. En un toc mediterrani. Que és el que estem veient ara. Sí, perquè li ficarem una miqueta de formatge feta, unes olives... I bueno, i el nom ja diràs quin nom té després. Bo. Vale, m'hi diràs el nom. Ja l'has matat. Per què? No sé. Vale, va, no, sí. Ja, vaig pensant. Vas pensant el nom, així que continua, comença, perquè el Déu-n'hi-do, avui el plat és complicat. Té pinta de complicat. Bueno, és laboriós. És laboriós, no? Vinga, sí. Va, laboreja. Vale, va. Necessitem per la massa. 4 plaques de pasta filo. Vale. És una pasta que trobem a tots els supermercats. Mm. Vale, mantequilla i semilles de comino. Vale. Que no és el mateix que comino molt. Semilles de comino. Semilles, ha de ser semilles de comino. Sí. Vale. Molt bé. Per al relleno, necessitem 400 grams de pollastre, de pechuga o de muslo. Millor contra muslo, que no queda tan sec. Vale? Vale. Picat. Podem demanar que el piquen a la carnisseria o lo piquem nosaltres a casa en una màquina o a ganivet, com vulgueu. Vale. Vale? Una ceba morada. Uh-huh. 2 dents d'all, una patata, 100 grams de pèsols, molt bé. Una cullereta de curri, farina, caldo de ave, caldo de pollastre, vale? I 100 grams de formatge festa. Feta. Feta. Feta és la que te fotràs després de menjar-te això. Ah, de moment té bastants ingredients, eh? Sí. Vale. I unes olives trencades, vale. No amargues, si pot ser. Saps allò que són molt amargues? No. No. No tan amargues. Molt bé. I, a més, per acompanyar, doncs, necessitem mantequilla, podem acompanyar una miqueta de salsa picant, sal, pebre negre i oli d'oliva verge. Vale. Ja tenim els ingredients. No sé si tinc taula tan gran per aguantar tots aquests ingredients. Bueno, és el que hi ha. Déu-n'hi-do, eh? Agafa dos taules. Sí. Vale, va. Primer, cuinarem la carn de pollastre, la piquem fineta i la cuinem en una sartén una miqueta d'oli d'oliva, vale? L'anem poixant, l'anem fent cruixent, vale? I li agreguem una miqueta de pebre i una miqueta de curri. Vale. Vale? Ha de quedar doradeta, la carn. S'ha d'anar cuinant a poc a poc, s'ha de quedar doradeta. Vale. Una vegada la tenim dorada, picarem els alls, vale? La ceba morada i la patata. Tots ells molt menuts. Petitets, mantelladets. Sí. Vale. I agregarem aquestes verdures a la carn en los pèsols, també. Vale? Uh-huh. I la continuem poixant, la continuem saltejant perquè s'integren los sabors. Molt bé. Una vegada tenim los ingredients integrats, vale? Ficarem una miqueta de farina, vale? Per a fer una espècie de rusc, així granulós, vale? de verdura i farina, i lo diluirem en lo caldo de ave, lo caldo de pollastre. Perfecte. Vale? Molt bé. Ho refredem, vale? I dins d'esta salseta, dins d'esta farsa, fiquem una miqueta de formatge feta, una miqueta, i unes olives
trencades, desossades, és important. D'aquelles que no són tan amargues. Exactament. Vale. Però desossades, perquè... Home, que no s'escapi cap os i li fotis un mosso i veuràs. Vale? Vale, tenim la farsa feta. Anem a muntar les samoses. Les samoses, hem d'agafar les plaques de pasta filo, les tallem en quatre, vale? Vale. Que queden un quadrat, perquè són triangulars, vale? I les pintem en mantequilla fundida i li tirem una miqueta de semilles de comino. Vale. Vale? Ho farem per dos, perquè no volem que se'ns trenqui. Realmente la reforçarem en una altra placa a sobre. D'acord. Vale? O sigui, una altra capa, a veure. Sí. Vinga. Vale? A més, fiquem una miqueta de farsa dins d'este quadrat i lo desplegarem de manera triangular, que la mantequilla se quedarà superenganxat. Vale. Vale? Se queda enganxat per dins, no? Sí, claro, vale. Òbviament. La podem reforçar doblegant una miqueta, lo que vulguéssim. Vale? Però en principi així no s'obrin. Vale. Vale? Hora de cuinar-les al forn durant 20 minuts a 200 graus. 200 graus, 20 minuts. O sigui, necessita bastanta potència de forn, sí, no? Sí, perquè vale. Queden cruixentetes. Vale. Vale? Retirem. És un plat que no és molt oliós. Vale, perquè ja que el fem al forn, se podria fregir. I mira que ho aparenta, que estigui oliós. Sí, perquè se podria fregir, però bueno, sempre t'haurà la grasseta del cuinat de dins, però no és un plat molt oliós. Vale? La servim en un plat i podem acompanyar en la salseta picant, una miqueta de mantequilla, en una miqueta d'oliva, sí. Vale? I ja tenim el plat. Uau, pues està bé. Este plat és difícil. No, no és tan complicat. S'ha de ficar una mica de paperoflexia. Bueno, però no és complicat. Doblega la massa filo. La massa filo és molt delicada, no? No, home, tampoc. Si ho fas en carinyo, tot en carinyo surt bé. Tot en carinyo. Doncs ara toca saber quin títol tindrà aquesta secció. Saber quin plat ens has cuinat, com se titula. Perquè l'hem d'afegir al menú que estem confeccionant d'aquest restaurant nou que estàs fent de menjar a Posta Ràdio. Vale, va. Vinga, va. Picada de la Índia al Mediterrani. Picada de la Índia al Mediterrani. Sí. Ostres, però t'ho compro, eh? Sí? T'ho compro, m'agrada. Gràcies. Estàs aprenent a fer noms. Estàs aprenent a fer noms, eh? Gràcies, gràcies. Molt bé, doncs picada Índia al Mediterrani. Sí. Molt bé, picada Índia al Mediterrani. Dani, el cuiner d'Amposta, el podeu trobar arroba cuiner d'Amposta. Sí. Arroba cuiner guió baix Amposta. Exactament. Doncs moltes gràcies. Gràcies. I fins la setmana que ve. Adéu. Adéu.